Baizenze. Baizenze és el cementiri, és del meu llibre homenatge a Walter Benjamin. És el cementiri jueu més gran d'Alemanya. Està a la part est de Berlín. Jo que no ho vaig visitar per primera vegada al gener amb metros de neu del 87, i que és el poema que vaig escriure primer del llibre homenatge a Walter Benjamin, però que he col·locat al darrere, vaig col·locar al darrere del llibre. Va ser molt curiós, ho vaig visitar amb un realitzador de documentals de la RDA, de la difunta, gràcies a Déu, República Democràtica d'Alemanya, i em va explicar una cosa, que esclar, a Berlín, quan va el 33, quan puja al poder Hitler, hi havia 1 milió de jueus visquent a Berlín, i que es van pensar que molts d'ells que no els hi passaria res, i els hi va passar, òbviament. I alguns d'ells van pensar que el lloc on no els trobarien seria precisament aquest cementiri, que no els anirien a buscar allà. I molts d'ells van viure en les grans tombes aquestes de Berlín. Bé, jo em vaig quedar molt impressionada quan ho vaig veure. Vaig notar que faltava una llosa, perquè està ple de lloses d'aquestes que dius a dintre, que hi deu haver-hi, perquè és allò, fulana de tal, nascuda doncs, a Berlín i morta a Auschwitz, a Birkenau, o allà on sigui, l'any 42, 43, etc. Però el gran berlinès que era Walter Benjamin, no hi ha la llosa allà, perquè com ja he dit, doncs, està a la fossa comuna de Portbou. Però tornant a casa, al Berlín Occidental, la meva Hausfrau, la noia de la casa propietària, on jo vivia, em va dir, diu, mira, era Charlottenburg, que era precisament el barri on havia nascut Walter Benjamin. Diu, si tens temps aquesta setmana que ve, diu, vés a veure el cementiri de Charlottenburg, a veure si notes alguna cosa estranya, perquè jo li vaig explicar aquesta anècdota de la gent refugiada a les tombes. I realment vaig trobar coses rares a Charlottenburg. Per exemple, tombes que deien Heinz només, sense cognom, sense gentilici i tal. I li vaig comentar a la Mònica, la meva Hausfrau, i dic, sí, m'ha semblat alguna cosa rareta. Diu, és que allà, aquestes tombes que t'han semblat rares, diu, hi ha els gossos dels nazis. O sigui, que mentre uns s'amagaven per sobreviure amb tombes, amb el cementiri jueu, els altres enterraven els animals de companyia, que jo estimo molt, per altra part, i que els nazis, dissortadament, també estimaven, els enterraven a Charlottenburg. I aquest és el tema del meu poema. Baizenze, que vol dir gag blanc, perquè, com tothom sap, Berlín és una ciutat plena de gags. Baizenze, veus les grans tombes, aixopluc i casa d'un nombre important d'homes, dones, mainada. Era gent que havia cregut que Berlín era també la seva ciutat, la seva casa. Finals dels anys 30. El seu moment, quan encara n'era hora, havia estat gent que no havia sabut interpretar els crits d'un boig ni la seva parafernàlia. Van viure de forma insòlita, talps improvisats amb l'amenaça d'una taca groga que podien pastifar-los el cos, fins i tot l'ànima. El lloc semblava segur. No hi enterrarien ni els gossos del foc ni la seva comparsa. Per les innocents bestiasses dels gentils, per als seus ritus funeraris, res de Baizenze, improvisat habitacle. Tocava l'elegància de Charlottenburg, un millor barri per a pompes públiques, fins les funeràries. Avui, les grans tombes de Baizenze han reconquerit les funcions que sempre els han estat pròpies. Fa anys que ja han clausurat cuines i cambres. Els han crescut unes làpides germanes, Auschwitz-Birkenau, i una munió de noms bíblics per a aquell apocalíptic escenari. I manca una llosa. Walter? Pregunteu a la Mediterrània.